La Festa Major d'hivern de Mollet ha marcat el cap de setmana. Un dels actes més participatius ha estat l'espectacle de foc que s'ha fet a la plaça Prat de la Riba, que ha comptat amb la participació de diverses entitats de la ciutat. Una proposta que s'està consolidant i que s'està convertint en una de les més vistoses. L'encesa del moll fer ha donat el tret de sortida a l'espectacle de foc de Sant Vicenç, un espectacle en què participen totes les entitats culturals de Mollet i que ha organitzat la Colla dels Torrats. A través del foc i la música s'explica la història de la lluita del moll fer amb el gegant Vicenç i com, amb l'ajuda de la resta d'entitats, s'aconsegueix que el moll fer es torni a juntar i es pugui celebrar la Festa Major d'hivern. A les vigílies de la festa del nostre patró Sant Vicenç, sacseges les nostres botes i et beus tot el nostre vi. Els castellers de Mollet han fet un pilar de quatre caminat envoltats d'espurnes i a continuació la resta d'entitats també han fet el seu lluïment. S'ha pogut veure la Santa Teca i també els membres de la Batucada Jove. Surten totes les entitats del poble, gegants, torrats, morats, castellers i nosaltres com a Ball de Diables i fem un espectacle conjunt amb les bèsties i figures de cada entitat, foc, bastant, i gaudir molt. Festa, perquè és la nostra festa major d'hivern i han de gaudir. Al final de l'espectacle ha començat el correfoc que ha sortit des de la plaça Prat de la Riba per recórrer els carrers del centre i ha tornat a la plaça per acomiadar la nit. De cara a l'any vinent, les entitats culturals tenen la intenció de continuar col·laborant plegades per oferir un espectacle nou.